En els racons d'avui us vull explicar una miqueta més sobre la història de Girona o de fet sobre les diferents Girones, no? Perquè la història s'explica en diferents etapes històriques, podem parlar de la Girona medieval, de la Girona republicana, de la Girona del segle XIX i això ens ajuda a explicar la construcció de la ciutat en les seves diferents etapes, les diferents civilitzacions que han passat per la nostra ciutat i ens explica una miqueta més el relat i les arrels d'allò que som avui. I començo aquí al Mercat del Lleó perquè tant el mercat com la pròpia plaça porta el nom d'aquest monument que veieu aquí al darrere. Aquest és el baluard de Sant Francesc. En alguns racons us havia explicat la Girona emmurallada, no? En la part també d'aquí, de la plaça del Lleó i que va a través de Jaume I fins al Mercadal. Aquest monument es va fer 100 anys després del centenari dels setges, que va resistir els setges de 1808-1809 i 100 anys després es va, doncs, en la celebració es van recopilar uns diners que varen servir per aixecar aquest monument que veieu aquí al darrere. Al pati dels Rabins, just davant de l'entrada del Museu d'Història de la ciutat, al carrer de la Força, trobem aquesta inscripció en llatí, Serge qui dormis, que vol dir aixeca't, tu que dorms, i que és una exhortació que ens han deixat els gironins de fa molts segles i que podríem interpretar de diverses maneres o vincular-ho a un monstre dorment, com fa l'autor Ramon Carbó. Aquí al barri de Pedret, per exemple, trobem aquest escut del segle XVI, 1561, que veureu, si us hi acosteu, les eines dels picapedrers i que vinculen aquest ofici amb el passat d'aquest barri, que ja us vaig explicar en uns racons de Girona de fa temps, de les canteres i de tota aquesta tradició que hi havia industrial i sobretot vinculada als picapedrers. Com veieu, doncs, a les parets, en els llindes de les portes de les finestres, podem trobar aquestes inscripcions que ens expliquen també la història de Girona. I és cert que com s'ha construït la ciutat al llarg dels anys no està encara ben explicat i integrat a la ciutat de Girona. Falta senyalització, falta crear aquestes rutes que ens expliquin des d'aquests diferents àmbits que estan més enllà del propi barri vell, del barri més històric de la ciutat. Aquest és, doncs, un camí de millora i un recorregut de millora que tenim en l'àmbit turístic del visitant, de promoció de la nostra ciutat i d'explicació del relat de construcció de Girona.